Les falles de València són molt més que una festa tradicional. Són un reflex viu i constant de la societat valenciana, que al llarg dels segles han sabut transformar-se i adaptar-se sense perdre mai l'essència que les fa úniques. En els seus inicis, les falles van sorgir com un ritual estacional, una mena de cerimònia ancestral destinada a la purificació mitjançant la crema d'estructures fetes de fusta i materials reciclats que representaven allò vell i obsolet, obrint així un camí per a la renovació i el renaixement. Aquest acte simbòlic no sols marca el pas del temps, sinó que esdevé una reflexió col·lectiva sobre la necessitat de deixar enrere el que és caduc per avançar cap a un futur carregat d'esperança i canvi. Amb el pas dels anys, aquesta tradició ha evolucionat fins a convertir-se en una expressió artística complexa i sofisticada, on els monuments fallers són autèntiques obres d'art efímer que combinen la maestria artesanal amb les últimes innovacions tecnològiques. Els materials tradicionals, com el cartró i la fusta, han anat cedint protagonisme a composicions més lleugeres i resistents que permeten i les artistes crear formes majestuoses i detallades, amb il·luminacions i efectes especials que aporten una dimensió sensorial única. Aquesta amalgama d'art i tecnologia no només embelleix la festa, sinó que la situa a l'avantguarda cultural, reconeguda internacionalment com a patrimoni immaterial de la humanitat. Les falles són també un motor social que impulsa la cohesió i la participació ciutadana. Les comissions falleres, formades per veïns i veïnes que dediquen temps i esforç al llarg de tot l'any, promouen la solidaritat, el respecte a la diversitat i el sentiment d'identitat col·lectiva. Aquest teixit social no sols enforteix la festa, sinó que serveix com a agent econòmic i cultural que genera activitat i riquesa, alhora que consolida un espai d'aprenentatge i convivència. Dins d'aquesta dinàmica, la incorporació de la dona ha estat un canvi substancial, posant fi a la seva invisibilitat històrica i dotant la festa d'una mirada més igualitària i plural. La presència activa i destacada de les falleres majors i de les directives femenines ha suposat un avanç notable en la configuració d'unes falles més justes i representatives. El futur de la festa està assegurat gràcies a la comissió infantil, que transmet als més petits i petites no només l'amor per la tradició, sinó també els valors i el patrimoni cultural que les fan tan especials. A través de tallers i activitats, les xiquetes i els xiquets es formen com a protagonistes i garants d'una festa que, més que una simple celebració, és un vincle gestacional profund. Els llibrets que acompanyen cada monument completen aquest entramat, ja que la seva literatura satírica i crítica social fa que les falles siguin un escenari per a la reflexió, la denúncia i l'afirmació de la llengua i cultura valencianes. En aquest sentit, la festa transcendeix la diversió per convertir-se en un exercici intel·lectual i cívic que involucra a tota la societat. Aquesta experiència es viu també a través de la gastronomia, un element inseparable que acompanya i reforça la celebració. Els plats tradicionals, com la paella o els bunyols, esdevenen símbols de convivència i comunitat que alimenten tant el cos com l'ànima. La música, amb les bandes i les cercaviles, aporten un component emocional i cultural que connecta amb la memòria col·lectiva i dona vida als carrers, consolidant una experiència multisensorial que fa de les falles una festa única. Les falles han estat, al llarg de la història, un altaveu per a la crítica política i social, utilitzant la sàtira per exposar les contradiccions i problemàtiques de cada moment. Aquest caràcter crític, lliure i creatiu han convertit la festa en un termòmetre social que reflecteix les inquietuds i la consciència de la comunitat valenciana. La projecció internacional, especialment després del reconeixement de la UNESCO, ha posat en relleu la singularitat i riquesa de la festa, atraient visitants i establint un diàleg cultural que ha impulsat la professionalització i la modernització sense perdre de vista els valors tradicionals. En l'actualitat, la sostenibilitat i la responsabilitat ambiental són prioritaris fonamentals. La festa ha incorporat mesures per minimitzar l'impacte ecològic, promovent l'ús de materials sostenibles i la gestió responsable dels residus, amb l'objectiu de garantir la seva pervivència en un món cada vegada més conscient de la necessitat de preservar el medi ambient. Alhora, la inclusió i l'accessibilitat s'han convertit en pilars essencials, obrint la festa a persones de totes les condicions i capacitats i dotant-la d'un caràcter més just i democràtic. Les falles
també han aconseguit un encaix progressiu amb l'educació formal, sent un recurs didàctic que afavoreix la normalització del valencià i la formació integral de l'alumnat. Aquest vincle educatiu és clau per mantenir viva la tradició, fomentar la creativitat i reforçar la identitat cultural entre les noves generacions. En definitiva, les falles són un fenomen viu que sap equilibrar magistralment tradició i innovació, preservant la seva essència popular i comunitària, però obrint-se a la modernitat i als reptes de la societat contemporània. En el seu nucli més profund, les falles simbolitzen una experiència col·lectiva carregada d'emoció i significat, un ritual de transformació que uneix milers de dones i homes, xiquets i xiquetes, en una expressió d'orgull i pertinença. La crema dels monuments és molt més que un espectacle visual, és la metàfora d'una societat que es renova, que es qüestiona i que es projecta cap al futur amb esperit crític i creatiu. Aquesta llegenda moderna, plena de llum, foc i art, es manté viva gràcies a la força de la comunitat que la fa possible, perpetuant un llegat cultural que defineix i enriqueix la identitat valenciana.